Des del mes d'octubre, la CUP Molins de Rei ha convocat diferents assemblees obertes on s'han tractat els diferents temes per elaborar la seva candidatura de cara a les municipals. En l'última assemblea es va posar sobre la taula la possibilitat d'impulsar una candidatura àmplia formant un bloc d'esquerres i ara, després de debatre aquesta opció, s'han tornat a reunir per fer pública la decisió final. En aquell moment es va decidir la possibilitat d'intentar explorar el fet de fer una candidatura més àmplia amb altres opcions polítiques d'esquerres o amb altres persones a la vila, i durant totes aquestes setmanes, i això s'explicarà avui i es valorarà, doncs es va fer un procés de parlar més enllà de la gent que havia vingut en aquelles assemblees obertes, parlar amb tot l'entorn de gent que ha participat en altres ocasions amb la CUP. S'ha arribat a parlar amb més de 150 persones, i després de tot aquest procés de consultes es va creure que el més oportú era continuar endavant amb una candidatura com a CUP. Nosaltres, com sempre, les candidatures que hem fet a les municipals són candidatures evidentment obertes a gent que participa no només a la CUP, sinó que participa en diferents lluites populars del municipi, i en aquesta línia continuem. Bàsicament, la percepció general que hi havia és que la millor manera de tirar endavant una candidatura potent era amb aquestes condicions. Altres opcions es valorava doncs, que potser pel temps i pel moment no era el moment adequat, i que en tot cas després de les eleccions ja hi haurà temps a fer pactes doncs, preelectorals o el que faci falta. Finalment, doncs, a les municipals de maig, la CUP es presentarà sota la seva pròpia marca. D'altra banda, en la mateixa assemblea s'ha començat a plantejar i debatre el procés per elaborar el programa i la campanya electoral. Per fer-ho, organitzaran nous punts de trobada, repartiran formularis a la població i duran a terme jornades i actes simultanis per debatre el que ha de ser el programa. Nosaltres sempre, en totes les campanyes electorals, primer hem prioritzat el programa i quines propostes concretes tirem endavant, perquè entenem que l'important sobretot és què volem fer i quines propostes tenim per Molins de Rei, i per això estem fent un procés participatiu per complementar ja els programes que tenim d'altres anys, que també han sigut molt treballats, i les llistes vindrà al procés de després. Nosaltres entenem que les persones que encapçalen la llista han de ser portaveus del que decideix l'Assemblea i del programa electoral que s'ha escollit entre totes, i per tant creiem que la llista té una importància secundària, i que primer sobretot el programa i quin tipus de propostes tenim. El programa electoral i la llista definitiva es presentarà públicament a principis d'abril. La temporalitud era la construcció que